La representació del monstre és tot allò que ens espanta la vida. En els contes de fades, en els mites, sempre hi ha un adversari. Aquest adversari pot ser extern, pot ser un element extern que se'ns presenta a la vida i amb el que hem de lluitar, no? Per exemple, el coronavirus, o un canvi de situació, una migració, no? Però moltes vegades aquests monstres representen una adversitat interna, és a dir, parts nostres, dins de nosaltres, vinculades a les emocions, vinculades a la biografia, vinculades a la família, parts nostres que ens costa mirar. Però, per exemple, quan algú té un atac d'ansietat, això és el monstre que intenta menjar-se la persona. Quan algú se li trenca el cor perquè una relació amorosa no ha anat bé, això és un monstre. Aleshores, els monstres segueixen estant i segueixen fent por. El que hem oblidat és que hi havia un idioma que ens ha fet molt bé al llarg de la història de la humanitat, que és el mitopoètic, l'artístic, el teatral, que ens permet parlar i reconèixer aquests monstres perquè no ens facin mal. Des de la infància nosaltres ens construïm una idea de qui som. Aquesta idea normalment és una idea egoica. Què vol dir? Que hem construït una imatge de qui pensem qui som. Llavors el monstre ens posa davant del mirall per veure que potser no som aquesta imatge que hem construït. En alguns mites, per exemple, es mata el monstre i l'heroi aconsegueix el tresor de la cova o salva la princesa. Però en altres pobles més orientals no es mata el monstre, es doma el monstre, que normalment té forma de drac. I això és moltes vegades una metàfora de que aquesta part nostra l'única cosa que vol és ser atesa per ser un aliat. Tot i que la travessa heroica sempre és íntima, mai és individual. El poeta Rainer Maria Rilke deia que tot lo monstruós que hi ha en els mites és només allò de nosaltres que està terriblement espantat. Per poder fer el viatge heroic ens necessitem. Necessitem dels ulls de l'altre per poder-nos reconèixer. Sabem qui som quan estem en comunitat, quan parlem amb les amistats, quan ens preguntem sobre la nostra família, quan ens preguntem fins i tot sobre la nostra societat. Per tant, el viatge heroic és necessari dels altres, si no, no el podrem fer. I ens porta cap a un lloc on puguem reconèixer veritablement qui som, no? En aquest camí trobarem dons, trobarem vocacions, trobarem apertura del cor, trobarem comprensions, i així anirem sabent exactament qui som i no qui hauríem de ser.